vespre a tothom. Nosaltres som la coral de Sant Magí, de Sant Pere i Sant Pau, i estem molt contents. Estem... No, és que no, ara. Estem molt contents de ser aquí amb tots vosaltres i celebrar les festes. Ara hem cantat una cançó que es diu Dins el mar, la vela blanca, i continuarem amb una altra cançó que segur que coneixeu, que és la Chiquitita d'Ava. Thank you.
dues cançons de Bressol, una es diu Duerme Negrito, que és sud-americana, i una altra és una cançó mallorquina, que es diu Cançó de Bres per una princesa negra, que a més va estar dintre d'un conte que també us llegirem. Un soldat que habitava en un palau meravellós
amb la princesa Isabel Montbert. Aquest soldat no era feliç perquè volia tenir una filla clara com l'aula, però el ventre d'Isa no es commovia. Va pensar que era el déu del desert i ho no impedia. Infant del puny, el soldat puja a la torre més alta del palau i es girà contra el vent. Faré que t'investeixin els meus artillers i et cremaran el puny. Faré que t'ofeguin els pous del desert. El vent li va respondre, a Isa tindrà la filla que vols, obscura i vella. Quan compleixis 7 anys, però, me l'entregaràs a mi. I si no ho fas, moriràs mare i filla abans del tercer dia. I la princesa Isa va tenir una filla tan vella com l'estel del marit, a la qual posaren quan hi ha hagut. Quan la princesa Isa va saber que el vent s'emportaria la vinya, va compondre una cançó de brec per cantar-la a la costa de sol. Thank you.
ja anem a fer les dues últimes. Ara farem Maite i després acabarem amb la puntada. Res, desitjar-vos que hagueu passat unes bones festes i que ho hagueu gaudit tant com nosaltres. Gràcies. Thank you.
ets patrimoni mundial. Terra escollida pel gran imperi dels romans. Imperial Tàrraco, les teves patxes són basades pel nostre estimat mar, el blau mediterrani del gran imperi romà. Un temps va ser la capital per Florida i Boniga, tens fama internacional per tothom admirada, amb un clima ideal de la Costa Daurada. N'és joia universal, Imperial Tàrraco. Les teves platges són daurades pel sol que punta del bon matí des de llevant. Imperial Tàrraco, tens una eterna primavera fresca i florida com un pomell farcit d'esplor. Ser la capital per Florida i Florida és fama internacional per tothom admirada, amb un clima ideal de la Costa Daurada. N'és joia universal, Imperial Tàrraco. Les teves platges són daurades pel sol que punta de bon matí des de llevant. Imperial Tàrraco, tens una eterna primavera fresca i florida com un moment farcit de flors. Imperial Tàrraco! Patrimoni mundial, terra escollida pel gran imperi dels romans. Imperial Tàrraco, les teves patxes són basades pel nostre estimat mar, el blau mediterrani del gran imperi romà. Un temps va ser la capital per Florida i Boniga, tens fama internacional admirada, amb un clima ideal de la Costa Daurada. N'és joia universal, Imperial Tàrraco. Les teves platges són daurades pel sol que punta del bon matí des de llevant. Imperial Tàrraco, tens una eterna primavera fresca i florida com un moment farcit d'esplor.